Benvinguts a Perfils. La nostra convidada d'avui és una persona que ha fet el viatge de la Garriga a Sud-àfrica per un motiu de solidaritat. És la Sara Navarro, una activista que va deixar-ho tot per traslladar-se a Sud-àfrica, primer per estudiar, però després per construir-hi una escola en un dels barris més necessitats d'aquest país. Nosaltres hem conversat amb ella ara que ha tornat a la Garriga, al seu poble natal. Allà hem conversat de tota aquesta experiència i dels seus projectes de futur. Hola, Sara. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, i tu? Gràcies per estar aquí al programa Perfils de BOTV. Un plaer. Escolta, d'entrada, nosaltres estem aquí davant de l'Escola de Música de la Garriga. Exacte. Tu vens de fer una escola, que és una cosa que poca gent pot dir. Què has fet exactament? Sí. Doncs mira, ara fa un meset que he tornat de construir una escola amb la nostra ONG UNCEDO. I bueno, hem fet una escola amb materials sostenibles, amb materials donats, amb només 4 mesos, que ha sigut rècord de temps. I bueno, ha sortit un projecte molt xulo que, bueno... Val, però explica-m'ho des del principi. En quin moment una veïna com tu, de la Garriga, comença a implicar-se o descobreix aquest projecte? No sé si primer va venir la feina amb l'ONG, després va venir el projecte, o vas descobrir el projecte i d'aquí et vas enrolar. Com va ser l'inici? Bueno, mira, fa 5 anys que me'n vaig marxar a Erasmus a Sud-àfrica. Perquè bueno, jo estudiava arquitectura i era molt llarga. I vaig dir, bueno, vull un any de break. I tenia molta curiositat d'experimentar, doncs, vivint... No vas poder anar més lluny, eh? No, a l'altra punta del continent africà. Sí, sí, sí. I allà, bueno, vaig començar amb la meva amiga Aina, vam començar a l'ONG, després de descobrir totes aquestes zones suburbials de l'Àfrica, on hi ha tanta gent, bueno, amb condicions molt precàries. I allà vam començar la ONG amb l'Aina, amb l'ONG UNCEDO. Llavors vam començar a desenvolupar una escola, que passa que al final bueno, vam tenir una donació d'una gent que ens va fer bueno, uns containers marítims, ens van donar uns containers marítims, llavors l'escola ja va acabar més o menys acabada i llavors nosaltres ja no vam haver de fer res més en aquesta escola. Però va ser el primer projecte. Això és arribar i moldre, eh? Sí, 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 sí. I, però bueno, havíem estat recopilant diners de família, amics, per fer aquesta escola inicial. I, bueno, i al final, com que no vam acabar-la de construir, ens va sorgir després un altre projecte al cap de 4 anys, que ha sigut fa res, que era doncs, la construcció d'una altra escola preescolar. Perquè quines són les necessitats que vosaltres detecteu? Quines són les mancances que hi ha allà, en aquests barris dels suburbis, de les ciutats de Sud-àfrica? Home, hi ha moltíssimes mancances. De recursos no en tenen cap ni un. Ara el govern està començant a construir unes casetes on estan començant a fer tots els temes d'instal·lacions, d'aigua i tal, però no hi havia res, almenys fa 5 anys no hi havia absolutament res. No hi ha escoles... Una escola com aquesta impossible ara mateix. Molt poquetes, molt poquetes, molt poques, sí. Llavors, el que nosaltres hem construït és una escola preescolar, que sí que no n'hi ha. De fet, a Sud-àfrica no estan reglamentades aquestes escoles. Llavors, de 0 a 7 anys, o 6, els nens no van a classe. L'escolarització comença a partir dels 7 anys. A partir dels 6-7, exacte. Llavors, hi ha un gran problema no?, amb aquests nens de 0 a 6 anys que no poden anar a l'escola. Llavors, totes les escoles que es formen, les escoles preescolars que es formen, són escoles que s'ha fet a través de voluntaris o de líders de comunitat, vull dir, no hi ha cap tipus de subvenció ni... Mira, llavors nosaltres hem construït una d'aquestes escoles. Perquè el material, per començar, d'on el traieu? D'on surt el material amb el que feu l'escola? Doncs perquè has dit que eren materials reciclats. Sí, eren materials reciclats. Sí, per exemple, doncs mira, les particions de les aules les vam fer amb cartrons de plòter, partits per la meitat, i col·locats així capiculats. I així es fèiem els envans. Per exemple, això va ser una donació d'una empresa. Trossos de cartrons? Exacte. O, per exemple, també ens van fer una donació d'unes estanteries metàl·liques que les vam utilitzar per l'estructura d'una cantina que també vam construir allà. I la mà d'obra? La mà d'obra, doncs mira, érem en realitat 2 col·lectius. Érem UNCEDO, que érem al voltant de 9 persones, i llavors hi havia un grup que, de fet, que és el que us volia comentar, que és un grup de gent francesa que es diu Saga, que aquests van ser els primers en detectar aquest problema i els que ens van donar l'oportunitat de que els hi donguéssim un cop de mà construint aquesta escola. De tot això hi ha tot aquest testimoni gràfic, amb aquestes fotografies que ens has passat.
Bueno, a part d'aquests dos grups, evidentment, hi havia la implicació de la comunitat, que això és superimportant, que venien cada cap de setmana a ajudar-nos i també diàriament doncs, la líder de l'escola, que es deia Patrícia, i el seu marit, l'Edward, estaven tot el dia també ajudant-nos. I els mestres? Perquè al final l'escola és el mestre. D'on surten els mestres? Els mestres tots són voluntaris. Són dones voluntàries que treballen per donar una oportunitat a aquests infants, però hi ha de tot? Gent del país, gent de fora? O no, és gent del país? És gent local, justament de la zona suburbial on estàvem, que és un township que es diu Jugoslovo. I les dones eren d'allà, les voluntàries. I imagino tu que amb la teva formació d'arquitecte va ser qui va fer els plànols, no? En aquest projecte Saga va ser els qui van començar. Nosaltres vam ajudar amb la construcció, a prendre les decisions de l'obra també, i llavors també nosaltres el que sí que vam dissenyar i vam també executar va ser el disseny de l'espai públic, perquè creàvem una petita plaça que donava també al poble, bueno, al township, i un pati també i un pati també pels nens. Fem una cosa, canviem de lloc, perquè ara aquí comença a apretar el sol. Tu deus estar potser més habituada que jo. Uf, no t'ho pensis. Vas haver de fer alguna mena d'adaptació quan vas arribar-hi? Ja et dic climàticament, perquè clar, quan arribes a un país tan diferent, les sensacions inicials, primer han de ser això, no? Buscar la manera de trobar-te còmode en el lloc. No sé si et va costar molt o poc adaptar-te a la vida de Sud-àfrica. Bueno, aquest segon cop no tant. Tot i que va ser una experiència molt més intensa, perquè també, clar, a l'estar treballant en el township diàriament i treballant en l'obra, que també estàvem doncs, sota el sol tots els dies, va ser dur. Però és a veure amb el sol de l'estiu d'aquí, encara pitjor? Bueno, fa una miqueta més de calor, però el clima és bastant semblant, que tot i que estiguem a l'altra punta, però sí, el clima és semblant. L'únic que, sí, quan fa calor, fa moltíssima calor. Sí. També a mi em sorprèn perquè em parlaves de Sud-àfrica. Sí que és cert que els països de l'entorn africà encara són països en vies de desenvolupament. Però vist des d'aquí, Sud-àfrica sembla que és el més capdavanter de tota la regió. Tot i així no vol dir ni molt menys, pel que expliques, que hagin arreglat la vida de tots els seus habitants. Es nota molt la pobresa encara en un país com Sud-àfrica? Sí, es nota moltíssim, no per un tema de... Potser no trobaràs malnutrició, no veuràs els nens allò inflats com en altres països d'Àfrica, però sí que hi ha moltíssima desigualtat, segueix havent-hi moltíssima desigualtat, i llavors es nota moltíssim els contrastos entre el centre de la ciutat i les zones més suburbials, i encara tenen un passat molt present, que és tot el tema de l'apartheid, no? Encara segueix havent-hi molta segregació, racisme. Encara, l'apartheid es percep. Pensa que fa només 25 anys que va desaparèixer, no? Llavors, encara és molt present. I per exemple, el tema de les escoles també és un tema que ha patit molt de tot aquest llegat de l'apartheid, perquè durant aquesta època els blancs anaven a unes escoles bones, no? Diguem-ne, com podrien ser les nostres, i els negres anaven a unes escoles que ja es donava una educació molt mínima perquè es mantingués el sistema. Perquè es mantingués el sistema. Havien utilitzat una educació que es deia la Bantu i actualment encara hi ha moltes escoles que tenen aquest sistema, que és que, bueno, de negre el que és la història, la cultura africana, 100%. Deixa'm preguntar-te més a nivell personal. A tu tota aquesta experiència què t'ha portat? Ostres. Realització, autosatisfacció, sensibilitat. M'ha creat com a persona. Vull dir, com explicar-t'ho? Jo dic que a la vida són tot com de capes, no? Com de transparències, com si fossin unes transparències. Hi ha uns còdics, per exemple, la família n'és un, l'educació n'és una altra,
I per mi Sud-àfrica és un altre cap amb molts còdics que m'ha acabat formant com, bueno, la persona que sóc ara, amb molts valors, he conegut a moltíssima gent, bueno, coses molt diferents que no havia viscut aquí, llavors, a part de ser una experiència brutal. Ja no t'imagines la teva vida sense aquest vincle? No me l'imagino. Principalment perquè tinc ja ara moltíssimes amistats ja d'allà i el vincle sempre el tindré amb Sud-àfrica. I a partir d'ara què faràs? Doncs a partir d'ara és tot una incògnita, la veritat. Perquè ara has tornat, estàs sí, aquí... Sí, tornat. Doncs aviam si sorgeixen altres projectes de cooperació o aviam que tinc ganes de seguir fent projectes i tant, de seguir treballant. Al mateix país t'agradaria, per exemple, conèixer altres realitats? Sí. Ara estic en un moment que tinc ganes de treballar aquí, també. De fer més arquitectura social i quedar-me aquí a Catalunya. Ja he marxat, però aquí també hi ha moltíssima feina per fer. Recomanaries a la gent fer projectes com aquest? Primer, ni que sigui el fet de marxar a un lloc tan diferent, o sumar-se a una causa, encara que tampoc impliqui fer el viatge. Perquè ara, per exemple, dius, fer treballs socials aquí. Sí. La qüestió és ajudar. Això hauríem de fer-ho tots, en algun moment. Sí, més que ajudar, cooperar, col·laborar. Cooperar. Diferència entre ajudar i cooperar. Exacte. Quina és la diferència entre ajudar i cooperar? Ajudar és tu vens i dones, no? I cooperar és treballar tots conjuntament per un projecte, per una causa, pel que sigui. Ajudar és molt egoista. Jo t'ajudo a tu perquè tu no tens els medis, no? I cooperar en aquest cas... I cooperar és sumar esforços i tirar endavant el que s'hagi de tirar. I aquí a Catalunya, projecte social d'algun tipus concret? Has pensat què t'agradaria exactament fer com a projecte social? Bueno, aviam, a mi m'agrada, jo sóc arquitecta i m'agrada el tema dels processos participatius, ara estic ficada en això, m'estic formant en processos participatius a l'hora de, fer un espai públic, per exemple, tenint en compte tot el veïnat. Ara ja fa un mes, com deies al principi, que estàs aquí. I abans t'he preguntat si t'ha costat gaire adaptar-te'n allà. T'ha estat tornant a costar adaptar-te o un es torna a adaptar ràpid després de viure tot el que has viscut? No, la veritat és que costa adaptar-se molt. Perquè tornes amb una realitat superdiferent, que res ha canviat de quan ho vas deixar-ho, no? I tornar-se... Jo m'he sentit molt perduda. Vida quotidiana, també, no? Sí. Obligacions, els vincles de sí. sempre... I també sobre el teu futur, el que faràs, perquè tornes amb res aquí. Ho has donat tot allà, no? I arribes aquí que, ostres, què fas? Clar, moment de reposicionar-se després d'una gran aventura. Que això és el després de viure sí, una experiència sí, d'aquestes, sí, sí. És tornar-se a trobar un mateix. Sí. La veritat és que sí. I el primer cop em va costar molt més. Jo crec que aquest cop, potser ja després de l'experiència d'un any visquem fora i després tornar i passar-ho tan malament aquí per tornar-me a trobar, ara aquest cop ha sigut més light, crec. Tot i així és difícil, eh? Igualment reincideixo. Recomanaries a algú viure una cosa semblant a la que has viscut tu? Sí, molt. Penso que és una experiència vital que et fa créixer com a persona. Molt, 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 molt. Què és el que més trobaràs a faltar d'allà? Els nens. Els nens... Ostres, te donaven tot, l'alegria, a part que estàvem, doncs això, tot el dia treballant a l'obra, eren al voltant de 10 hores diàries. Sempre estaven allà. I els nens sempre estaven allà, ens estaven ajudant, a vegades anaven amb les carretilles, amunt i avall, ajudant-nos a moure terres, bueno, ens estaven sempre ajudant, i quan no ens ajudaven, que al final ens vam haver d'enfadar perquè era molt perillós que estiguessin allà a l'obra, una mica. Però bueno, al final doncs estaven allà fent-nos companyia i jugant, cantant, ballant, era molt, molt, molt agraït. I al final fas vincle amb aquests nens i, ostres, jo la veritat me'ls estimo moltíssim. Tinc unes ganes de tornar i veure'ls, és el que més trobo a faltar, els nens, sens dubte. En les fotografies que ens has mostrat, crec que no n'hi ha cap que no somrigui. Ja. Que això és molt tòpic, no? Mira, la imatge del nen content a la barriada pobra, però és el que em vas trobar tu. Sí. Al final, això, tots sortim guanyant amb aquest procés i tots estem contents del resultat, del procés i bueno, sobretot la millora per tots, bueno, pels nens, doncs poder tenir una escola digna per estudiar, doncs clar. El millor de tot. El millor de tot. Sara,
T'agraeixo molt que hagis estat amb nosaltres aquí al Perfils compartint tota aquesta experiència amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. I fins aquí el Perfils d'avui. Nosaltres tornem, com sempre, la setmana vinent, a partir de 2:15 del vespre, amb un nou protagonista. Gràcies i fins llavors. Bona nit.